Coincidint en les jornades Temps del Fesol, 3 restaurants de prestigis van fusionar divendres per a protagonitzar Calaceit, una experiència única. Els equips de la fàbrica de solfa de Beseit, la Font d'Alcalà de Calaceit i les moles d'Ulldecona van preparar per a 40 comensals un menú en el que el fesol de Beseit va ser el principal fil conductor. Estas jornadas son fundamentales para dar a conocer el esfuerzo que cuesta cultivar una de estas variedades que son verdaderas joyas gastronómicas que tenemos aquí en Aragón y que realmente el camino que llevan desde que se cultivan hasta que se hacen una realidad en el plato y la gente las puede degustar. Sobrassada de fesol i turma, berlina d'humus de fesol i sardina, cucurutxo de gelat de fesol o macarrons de flor de taronger, nous plats per a un fesol tradicional i en unes característiques molt especials. És un fesol que normalment no es passa a lo que és la cassola o el puchero, com se li vulgui dir. No salta la pell. Té molta farina i és bo per bo de mocar. Hem tingut la curiositat de poder-los mantindre perquè les plantes se transformen totes i han pogut aconseguir ells tindre la planta autèntica que hi havia antigament. Cada restaurant va preparar 3 plats i el menú es va traduir en 9 propostes culinàries originals i potents, maridades cada una d'elles en un vi diferent de la col·lecció de l'Agar d'Amprius. Un dels plats més tradicionals i curiosos és el fesol en sardina en cubo, tota una tradició a la Fonda Alcalà. Vam apostar pel fesol de Beseit perquè era de molt bona qualitat. He acompanyat en sardina de cubo, i bueno, s'ha quedat, els fesols en sardina de la Font d'Alcalà s'han quedat. La gent a cap puestos menja este fesol en la sardina, sobretot en la sardina. Mon pare lo va fomentar molt perquè bueno, era una combinació bastant atractiva i diferent. Minuts abans de viure esta experiència gastronòmica, el xef de les moles, Jeroni Castell, tot un referent en estrella Michelin inclosa, Ignacio Alcalà de la Font d'Alcalà i Quique Micolau de la fàbrica de solfa van parlar d'este ingredient i del joc entre tradició i fusió que treballen a les seues respectives cuines.